triada. A mi m'agrada Kim perquè és un científic i perquè li agraden els experiments i també perquè se preocupa per si no fan les normes pel coronavirus. I també li agrada molt la música i la quadrilla me pareix bé perquè fan un bon equip. I la que més m'agrada és Marieta Mascareta. Me ha gustat perquè lo que volen és ayudar als xiquets. I el personatge que més m'ha gustat ha sigut Amador perquè com a ell li gusten les aventures i és molt valent, pues bueno, m'ha gustat. M'han paregut superguais i el meu favorit és Jordier perquè em fa molta gràcia pues al principi lo que más m'ha gustat és que alguns al principi d'explicar la seva història donen voltes així, es posen així, es posen així, es posen així, es posen així i ja comença el conte. Me pareixen superbé. A mi m'agrada Kim, perquè a mi també m'agradaria ser científic. Pareix bé la quadrilla perquè és com una pinya que s'ajuden entre tots. I el personatge que més m'agrada és Amador Explorador perquè a mi també m'encanta explorar. Pam, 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 param, pam, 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 pics, param, pandèmics, som els teus millors amics.